Seguim con la secció del xarrem i avui tenim a una gent molt potent i alguns d'elles són cares conegudes que el que mos seguís en la FM no pot veure, però el que mos seguís en streaming o després en vídeo, pues també. Tenim així a l'Associació d'Actors i Actrius Professionals Valencians, que a més no fan res, varen canviar tota la directiva. Tenim a primer a Maria Almudéver, bon dia. Hola, bon dia. La nova presidenta. Així és. Tenim també a Pau Bercher, bon dia. Hola, bon dia. I a Candela Mora, bon dia. Bon dia. Són els tres membres del nou equip directiu. Alguns sou gent molt coneguda per la televisió, les sèries, el teatre i demés. I bueno, pues, teniu un gran repte de professionalització i aquesta situació moltes vegades de precarització que té el sector i demés, no? Bueno, pues és un plaer tindre-vos així. D'alguna manera, contar-vos algo, perquè sempre intentem pues com heu donat el pas personal a clavar-vos en un embolic, no solament de la professió, perquè, a més, tots i totes sou gent multidisciplinar. O sea, feu teatre, però alguna canta, fa música, feu tal, i a més, alguns inclús estudieu economia, no? O dir que... Ui, sí, sí. Tu has estudiat això molt fa bé, temps, no? Fa temps, fa temps. Ui, has fet treball d'investigació, eh? Intentem documentar i demés. Molt bé, molt bé. Entonces, vull dir, bueno, pues d'alguna manera, per exemple, de Maria Almudéver, hem vist que diu: soc molt conscient de la incertesa, fins i tot fa por que a vegades sentim la mateixa por que està impedís prendre partit, però tinc absoluta convicció que aquestes situacions només es poden superar amb la unió ferma i indestructible de totes i tots nosaltres. Quasi res. Això ho entré d'una entrevista que t'han fet. Sí, això, bueno, això va ser algo que vaig escriure per al programa de... electoral, que serà Clinton, però no. No, bueno, és una reflexió que jo m'he fet moltes vegades i que jo porto 25 anys en esta professió he vist moltes situacions. I així com, bueno, abans m'enfadava molt quan veia que els propis actors moltes voltes érem incapaços de formar una cohesió davant situacions injustes, lamentables i que no havien de ser. El que passa és que, bueno, després també te n'adones de per aquesta precarietat de la que parlaves, per aquesta incertesa. Vull dir, tot, a banda d'actors i artistes tenim vides com la de qualsevol altre, amb famílies, amb hipoteques. Aleshores, clar, és que si tu has de menjar moltes voltes o pagar-li el metge al teu fill o el que siga, clar, totes aquestes situacions també te fan que de vegades no és que no vulguis, és que potser no pots bueno, pues fer-te ferm, però no te pots, és com un peix que es mossega a la cua. Si n'hi ha inestabilitat, no agafes força. Si no agafes força, tornes pues te fas feble, no? I t'entra la por, i que és una por absolutament comprensible. No, i una situació bestial la que patiu. Perquè, clar, jo he llegit un poquet com, per això, una de les que te donen la fama, no? De quan te presentes al càsting de Aquí no hay quien viva, no entres a la primera, però les agrada el que fas i te criden després i, bueno, de resulta, depèn sempre de la decisió d'algú que ja li llamaremos, no? Que això que diuen sempre, no? Sí. I si te criden, diu, bueno, pues ara tinc una temporada d'estabilitat, però, clar, les factures, la hipoteca, els fills, les filles, la vida... la casa, perquè on treballes, clar, treballes en Madrid, treballes en València, on treballes, és dir, bestial, no? Entonces, davant d'això, és molt important el que dius. Bueno. La cohesió absoluta i ferma de nosaltres com a companys i com a sindicat i com a un grup, per a mi, superimportant. Vull dir, la gent de la cultura és absolutament necessària per a construir una societat. Es que no, aquí no somos actorcitos. Ay, mira qué bonito que hacemos teatro. No, señores. Eso es una profesión. Que ni a moltes voltes que yo entenc que la societat en general no acaba d'entendre. Però no, és que això és una professió que requereix moltíssim esforç, moltíssima fortalesa, perquè hi ha tantíssima gent que tira la toalla. Això és una carrera de fons en la que avui estàs d'alt, això és un honor, avui estàs d'alt i demà estàs en un bar posant copes. M'entens? No, és que nosaltres formem part d'aquesta societat i som tan importants com un metge. Perquè, a més, durant la pandèmia es va veure, i
los astros quieran que no pasen per altra situació així, que la cultura sana i la cultura en aquest moment ens va ajudar a no tornar-nos locos o més locos del que ja estàvem. Efectivament. Clar. Candela, jo te pregunto perquè he vist una frase bueno, molt xula. Una frase meua xula. Sí, sí. Bueno, moltes, una de tantes. Moltes, una moltes, de tantes. Però ja he llegit una que diu: soc d'una generació que des de fora es veu enfadada, però és dolor. No n'hi ha enuig, n'hi ha dolor, i entre nosaltres estem tractant de cuidar-nos a costa de trencar-nos i recompondre'ns. Quasi res. Bueno, tu fas de tot. Cantes, balles... Sí. Bueno, contamos això. Bueno, pues sempre he tingut moltes inquietuds artístiques i he tingut sempre la necessitat de comunicar, d'expressar, d'acompanyar i de fer equip i de fer una xarxa de cuidados, no? Com de molta estima. I això, aquesta frase m'ha perseguit molt el tema de que és que la vostra generació esteu sempre enfadats, és que sempre les vostres històries i les vostres creacions artístiques n'hi ha molt de nuig. I em vaig adonar que no és enuig, que és que estem trencats i n'hi ha molt de dolor i n'hi ha molta impotència perquè estem en un moment pues que la nostra professió està en qüestionament contínuament, però és que a més estem començant a parlar de qüestions que abans no parlàvem, com és la salut mental o com és els casos d'abusos de gènere, i tenim molt de dolor perquè veiem una societat que no se n'adona o que ara s'està començant a adonar de coses que abans no érem conscients. I un director i productor molt important ací a València em va dir: és que sempre que et veig damunt de l'escenari és que estàs enfadada, o és que la història, és que parlar amb la vostra generació és poc accessible perquè esteu enfadats amb nosaltres, que nosaltres hem treballat i hem fet camí i tal. I clar que sí, clar que heu fet molt de camí i clar que estem ara nosaltres on estem, amb els drets que tenim i amb la capacitat de poder parlar de moltes coses que abans no parlàvem per vosaltres, però és que tenim molt de dolor i patim molt per la situació que estem ara vivint. Realment el que feu és un paper que sempre ha fet el teatre d'alguna forma de tornar a la societat una mirada crítica, a vegades com broma, a vegades en comèdia, però a vegades en profunditat, en reflexió. És a dir, i a més el que planteges clarament, la qüestió d'estar indignats és normal. Aprofitem perquè en l'agenda ho diguem també, la setmana que ve, així com en el cineclub, passem la pel·lícula Breaking Social, que és una pel·lícula que diu: mos han enganyat, mos han dit que si t'esforces, si t'estudies i tal, la vida serà fàcil. No, no. Així mos estan furtant moltes vegades la vida, no? O sigui que molt xulo. I Pau, tu vens d'Alcoi, però ja vius a València, no? Sí, ja fa, mare, 18 anys. Mitja vida. 18, no, perdó. Bueno, 14, algo així, més o menys. Pares és començar també en teatre local, en companyies amateurs, però bueno, després has tingut una formació en econòmiques incloent, en cant, en interpretació de dansa, en doblatge, teatre físic, i objectes, clown, comèdia de l'art, és una formació variada. Per què? Perquè és una característica de la professió, no? Que teniu que diversificar, perquè inclús molt el tema del doblatge, per exemple, és un tema molt habitual, no? De poder fer. Bueno, també un poc com ha dit Candela, no? He tingut moltes inquietuds sempre, i clar, comences per així, comences per allà, això et pica un poquet, això també, i comences a formar-te i a dedicar-li molt de temps i molts diners a tota aquesta formació, que clar, a més no sol estar reglada amb títols i tot això, aquesta titulitis que passa en totes les professions, en la nostra no, és el que tu vas aprenent i posant-te dins la motxilla, i a poc a poc vas tirant per aquesta precarietat també, que fa que vagis investigant també per curiositat, però també per necessitat. Clar. I vas investigant altres llenguatges i vas, de repente estàs fent teatre escolar quan no t'ho havies plantejat mai, o de repente saps que t'agrada el teatre musical, però
no t'ho plantejaves igual com a única opció i de repente fa 5 o 6 anys que estàs fent únicament teatre musical aixina, sense voler, vull, òbviament, no? Però que al final en esta professió jo crec que hem de ser molt flexibles, estar predisposats i predisposades a qualsevol cosa i a tirar cap avant perquè mai se sap. Clar. La veritat és que a mi em costa molt dir no. Sempre m'ha costat molt. Ara a voltes sí que ho dic, no? Però clar, penses també en el present i en el futur, que moltes voltes ja de per si és incert, i a nosaltres damunt ara encara és més incert perquè els canvis polítics ens afecten massa. Els canvis polítics i els canvis de polítiques culturals, independentment de qui estiga, no, sí, depenent de qui estiga, canvien massa. Clar. I això fa que el nostre sector cada X temps es tambaleja una temporadeta. És com, a veure què passa. I clar, el dir que no... De fet, estem veient com tots els responsables o caps de la cultura valenciana, que havien guanyat directament per un concurs de mèrits, etc., han sigut fulminats. Des de Abel Guarinós, la gent de Rodríguez, la gent del Centre de Cultura Contemporània del Carmen... Bueno, és una situació bestial i ara ve televisió i demés que també volen canviar i dependre, no? Dir, una situació delicada. Sí. Com heu pogut, perquè clar, fa molt poc que sou el nou equip directiu, però el dia 27, el dimecres passat, se va celebrar el Dia Mundial del Teatre. Conteu-nos algo d'eixa efemèrides i què penseu que després de pillar la Xina cara a celebrar-la, per què podria servir el Dia Mundial del Teatre? A banda de pim-pam-pum i de focs, de xocs florals, no? Sí, a veure, més que celebració, és com... reivindicació. Bon. No? És igual que el dia 8M, el Dia de la Dona, o el dia 25 de novembre contra les violències masclistes, són dies que s'ha de celebrar, però ja no és celebrar. Jo no vull que em feliciten pel Dia del Teatre. Jo vull que la societat estigui al nostre costat, donant-nos el seu suport, que igual que es consumís moltíssim producte audiovisual, que també es consumisca les arts escèniques en viu, perquè al final, com bé ha dit antes Maria també, la salut mental moltes voltes també depèn de la nostra feina, fa que nosaltres curem un poquet a la societat, no? En aquesta salut mental fem que la gent desconnecte de les seues vides per una hora i mitja o dos i se la replanteja també i es plantegen molts temes damunt d'un escenari que igual en el teu dia a dia a correcuita no t'ho planteges. I clar, nosaltres també és de veres que nosaltres anem a estar sempre ahí batallant, ara estem nosaltres, però el nostre sindicat té quasi 35 anys d'història, hi ha moltes persones que han obert molt de camí i han fet molt per a que nosaltres un dia puguem tindre convenis reguladors de les nostres condicions laborals, protocols en situacions d'assetjament, com la nostra comissió d'igualtat capitanejada per Aina Jimeno, que ha fet una tasca brutal, impressionant, i que a més som referent a nivell estatal en altres sindicats d'arts escèniques. Vull dir que nosaltres anem a estar sempre, ara estem aquest equip directiu, d'ací 3 anys hi haurà un altre equip directiu, això és una tasca totalment voluntària i altruista que fem. I un curro, de la leche. Més, a més del que ja feu. Jo vull aclarir que, per exemple, Candela i jo sí que som noves en aquesta junta, però Pau ja porta... Jo repetís càrrec. T'ha agradat. I menys mal que estan, perquè jo he de dir que jo vaig formar part de la junta fa molts anys i ara estic, a més, en un càrrec de responsabilitat, o així m'ho prenc jo, òbviament, perquè representa molta gent, són quasi 400 afiliats, que se diu pronte, i no estan tots els que són, però sí que seran tots. O sigui, com no és el dicho, però... Però vull agrair a aquesta junta que ja m'he feta d'anys anteriors, perquè han fet cada un en la seva secretaria un treball brutal. Jo ara estic posant-me les piles perquè és de veres que està desconnectada, perquè està treballant i en moltes coses, perquè com deia Pau, hem de fer tantíssimes coses, però he de dir que estic super agraïda, estic sorpresa, però... No, sorpresa, no, sinó de dir, uau, quina gent més potent, quina gent jove, perquè jo sóc una generació o dos per davant, i vamos, és que només puc fer que aprendre i preguntar i preguntar. Jo estic ara com una esponja preguntant a tot el món, però de veres que
Vull dir, amb aquest equip, el que jo estic veient és que d'alguna manera ha professionalitzat el sindicat. Molt bé. Saps? Que és molt important, que no és un grup de gent que s'ajunten per fer cosetes i reivindicar, no, no. Han fet una tasca de, pues això, de protocols, de convenis, de formar part d'altres sindicats més grans, vull dir, gràcies i enhorabona. Lo que planteges i comentes és donar enveja sana, dir que perquè la major part d'organitzacions cíviques i socials estan en un moment molt complicat. El relleu generacional és un problema general, és a dir, uns diuen perquè els majors no se'n volen anar, però més bé a vegades és que no n'hi ha relleu tampoc. No, així sí n'hi ha relleu. I per tant, és molt, molt interessant. Però de vegades pensem com que els majors... És que no ens deixen espai, no, però també és que pensem que tenen menys diners dels que tenen i és que han estat en la mateixa precarietat laboral que nosaltres i que tenen... Pues, que han de treballar perquè el paro no hi ha, vull dir que no hi ha una... no ens queda uns diners després ja per a jubilar-nos i per a dir ja. Ai, que bé, que puc viure sense treballar. I a més, inclús la professió també és un tema que crec que treballeu, que és que quan aplegues una determinada edat els papers ja no te contracten més que... I de més, sobretot de més les dones, a més n'hi ha un sesgo ahí també complicat. Parleu ara de... Sou un sindicat, perquè sou una associació, però s'ha de dir com un sindicat de professionals del món de la... dramàtic, no? Perquè ahí entra molts components i molts tipus de professió. Quin és el principal? Heu comentat coses que, a més, ara direm que el que no estiga que se apunte, la web, etc. Però teniu ahí una gran documentació, com heu dit, sou exemplars en el tema de la protecció de la possible assetjament o possible violència de gènere o possible abusos sexuals o de gènere. Però també heu treballat molt en el tema dels convenis. És a dir, escolta, que això pareix que sigui una cosa que se fa perquè divertís. No, això n'hi ha un treball professional. Sí. Quines són les principals idees que s'heu presentat com a pla de treball o com a actuació per als propers 3 anys com a sindicat? Quines coses podríeu destacar? Bueno, jo... Per mi els convenis estaria bé tornar-los a revisar, vull dir, des de el que són els pagaments per bolo, vull dir, hi ha moltes coses que crec que perquè la vida ha canviat, la vida ha pujat i jo me trobo en companys i jo mateixa que a voltes continuem cobrant ara el mateix que fa 15 anys i la vida ens ha pujat a tots. Efectivament. Vull dir, és que és així. És així. I crec que tots els convenis laborals ara mateix estan per a pegar-los una ullada. Òbviament, també una de les nostres inquietuds és que des del teatre públic, l'IBC, en el nostre cas, que és el que sobretot ens dona treball, doncs que tot el que hem aconseguit fins ara continuï, es mantinga i, òbviament, en una... Ojalà tot això creixga, però bueno, estem en un canvi polític... peculiar i tot això, vull dir, n'hi ha bones intencions, n'hi ha pues, per exemple, el com se diu, el programa, no? El document que va presentar ara mateix a Maria José Mora, que és la que substituta de Roberto García, té idees molt bones, però clar, això s'ha de portar a la pràctica. No ens podem quedar en utopies. No, i per tant, fer un seguiment i una rendició de comptes de que això no és un paper soles, no? O sigui que... Sí. Molt bé. I, bueno, i més enllà també per completar un poc, no? I és que nosaltres des del nostre sindicat tenim 3 branques molt importants, les 3 igual d'importants, no? Perquè sembla que parlem del teatre, però nosaltres també estem ahí en les negociacions de tot el tema audiovisual i també del doblatge. Del doblatge que, a més, estos últims anys està patint un embolic i una sacsa impressionant per tot això de la intel·ligència artificial, de que suplanten veus, de que utilitzen la teua veu per a fer una altra cosa que tu no has donat permís, i clar, sí que és de veres que ara estem també tremolant molt i treballant molt al mateix temps per aconseguir que es complisquen els drets mínims laborals de tota la gent que es dedica a aquestes 3 branques tan importants, perquè com bé hem dit abans, hem de ser multitasking, de fer un poc de tot,
Però n'hi ha gent que igual sol es viu d'una de les tres branques, n'hi ha gent que va alternant entre les tres perquè és necessari i també per curiositat i perquè t'apeteix, no? I nosaltres així, des del nostre sindicat, que a més és un sindicat territorial que representa actors i actius del País Valencià, hem d'estar lluitant per tots els actius i actors d'Alacant, Castelló, València i les nostres condicions, però a més, nosaltres anem un poquet més enllà i estem en CONARTE, que és la Confederació Nacional de Sindicats d'Actors, Actrius, Ballarins i demés de diferents territoris de tot l'estat espanyol, amb els quals ens posem tots d'acord amb aquesta plurinacionalitat i aquestes peculiaritats per poder negociar una cosa a nivell estatal, que és el famós Estatut de l'Artista, que és un conjunt de lleis, no soles una, sinó un conjunt de modificacions que es fan pensant també en els drets laborals i la dignitat laboral de tots els treballadors i treballadors de l'estat espanyol del sector cultural. Perdona, però és ara t'has sentit dir els drets mínims i és com, no, és que sempre estem reivindicant els drets mínims, no els drets màxims, vull dir, és com quan arribaran els màxims, perquè sempre estem en els mínims, no? No sé, perdó, reflexió del dia. No, realment el tema de l'estatut de l'artista, que va avançant però massa lent, massa poc a poc, però bueno, ja n'hi ha un acord. Hi ha algunes coses que sí que per exemple, el que has dit tu abans, no, de gent major que ja no té certs papers, però clar, un actor i una actriu quan es jubila, què? Després, en la ficció, hi ha personatges de més edat i si tens un paper, què has de fer? Renunciar a la pensió? Ara això està regulat i dius, bé, més o menys anem avançant en certes coses, no? que milloren la vida. Mos quedem sense temps, però jo voldria que aprofitar un poquet de publicitat de fer. On esteu? En Embaixador Vic número 3. Esteu? De València. El centre. Ho tenen fàcil. El centre, fàcil. Centre de València. Estàveu centres, però ara més centres. Un poquet més, sí. Tenim un telèfon que el sabeu de memòria, no. Vol dir 96-352-81-98. I sobretot una pàgina web que és Associació d'Actors i Actrius Professionals de València, que és aapb.es. I en realitat, mira, en lloc del fixe vaig a dir el mòbil que funciona millor, que és 661-54 perquè el posarem també 661-54-22-33. Ens podeu parlar inclús per WhatsApp, que vos contestarem. Que estem en reds també, vull dir que accedir a nosaltres és molt fàcil, independentment del poble més remot en el que pugues viure. Posarem totes les xarxes que també en el vídeo. I dir-vos que, bueno, pues jo me quedo una pregunteta que fer-vos o un suggeriment, no sé. Jo recordo ja fa molt de temps en alguns amics, en Joan Peris, en alguna gent discutint i tal, que una cosa són els professionals i altra cosa els aficionats. I jo, la mania que tinc, dic, home, clar, perquè una cosa és viure del tema i altra cosa disfrutar. Però crec que fa falta ahí algo per a valorar també. Jo sóc aficionat i vaig a l'Olímpia Escola de Teatre, però en València Ciutat n'hi ha com 10 o 15 escoles de teatre, de gent moltes. Que alguns acaben sent professionals i altres som aficionats. Jo crec que per a la gent que sap el que costa fer una obra de teatre o tal, seria molt important el que potser una jornada de portes obertes o una situació de que això són els principals aliats, és a dir, la gent que fem, som aficionats, dir, no vol dir que ocupem un terreny professional, perquè cadascú tenim, jo estic jubilat i tinc afortunadament ara temps per a fer coses, la gent que mos dona classe normalment són professionals, jo tinc a Lucía, que és una passada, entonces, bueno, vos suggerís ahí, perquè sempre ha hagut un tema de dir, no, és que això és teatre aficionat. Hosti, teatre aficionat, els que som aficionats valorem molt el treball i la gent que mos ensenyeu, no? Vull dir que, vos dic, ahí ho dice. Sí. Molt bé. Sí, nosaltres, a veure, molta gent de nosaltres al final també hem començat des del món aficionat i hem anat professionalitzant-se, estudiant i xafant moltes coses, per no dir molta merda, sí, bueno, que és important, i ser un aficionat que també retroalimenta el públic que ve a veure'ns. Podem dir que potser n'hi ha més de 1.000 persones en l'escola OFF, en l'escola de l'actor, o sigui, són més de 1.000 persones, segur, o algun miler de persones que estan inscrites, que estan fent coses interessades en el cuquet del teatre. Inclús ajudaran les reivindicacions vostres, dir, així fa falta gent que estiga ben pagada o que tingui una certa estabilitat. Bueno, ajudis.
tampoc vull liar, Policarpa ja teniu prou feina. Ja ho pots dir, ja. Bueno, pues moltíssimes gràcies per vindre, moltes gràcies per reivindicar això i que pugui haver uns professionals i fer-nos gaudir del vostre treball, siga en l'audiovisual, siga en el doblatge, que el doblatge a vegades és molt desconegut perquè sí, no es veu la cara, no? Exacte. I o siga sobretot en el teatre normal. Mm-hmm. Moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-nos. Bon dia. Gràcies. Salut.